més presència al carrer i increment de la feina en matèria de seguretat ciutadana. Aquests són els objectius que persegueix la reestructuració del cos de la policia local d'Inca. Voldria destacar la creació d'una nova unitat preventiva de policies que tindrà com a objectiu reforçar la feina en matèria de seguretat ciutadana i que actuarà en els horaris i en els moments que es poden registrar una major incidència de delictes. Els canvis començaran per la direcció del cos. Així, el major de la policia tindrà dos subinspectors al seu davall en diferent rang. Estem del mando operatiu per subinspector per Canyete, per la part de senyalització i trànsit i planificació subinspector Vicent Martorell i després reforçar la unitat de gestió interna que és Carlos Caballero. La novetat més destacada serà la posada en marxa d'una unitat d'acció preventiva integrada per 5 agents i un oficial de forma estable, més algun efectiu de reforç dels diferents torns. Hem creat tota una sèrie d'estructura que pensant que serà molt més operativa, que serà molt més funcional i que en definitiva donarà més resultats, o donarà resultats més positius cap a la percepció que tindrà el ciutadà. Aquest grup tindrà torns especials centrats en les hores baixes i fins a la matinada i actuarà sobretot en espais públics que puguin ser conflictius.